Amb la signatura al llibre d'honor de l'Ajuntament, la ciutat recollia aquest dijous el testimoni de l'activista mediambiental peruà Marco Antonio Arana i la defensora dels drets humans boliviana Maria Rivera Ríos, que han visitat Sant Vicenç dels Horts en el marc dels actes programats en la primera quinzena de la solidaritat. Somos conscientes de que os enfrentáis a un objetivo extremadamente complicado y, por tanto, mucha suerte. Gracias. Tots dos participaven poc després en una xerrada a la sala d'acte de Can Comamala per explicar les seves lluites i vivències personals contra la violació de drets humans que exerceixen governs, poders econòmics o exèrcits als seus països. El miedo es real, el miedo existe, y, pero no podemos tampoco que el miedo nos mate la conciencia. Que seremos perseguidos, seremos llevados a los tribunales o calumniados, pero que quienes defienden la paz y la justicia, ellos son los llamados a ser bienaventurados. Creo que ese es el espíritu que nos sostiene, que nos anima y que permite que podamos además compartir estas lecciones. Els forts aplaudiments deixaven pas a les converses informals dels assistents amb els dos activistes, que poc després assistien al Teatre de l'Ateneu al sopar de clausura d'aquestes primeres jornades de solidaritat, que també va comptar amb la presència d'una altra figura internacional en la defensa dels drets humans procedent de l'Argentina. La fundadora i presidenta de les Abuelas de la Plaza de Mayo, Estela de Carlotto.